Bé, doncs, com ara hi ha hagut la pel·lícula de l'Odissea, doncs això també ha portat la repercussió en què s'han publicat moltíssims llibres d'un llibre tan clàssic que ja existia, però el teníem tots plegats una mica oblidat, tot i que és la segona part, la Ilíada és la primera, però al fer la pel·lícula, doncs, realment ara el protagonista és l'Odissea. Tenim diferents estils. En català, bàsicament, aquí a la Catalunya central, és l'idioma en què més es ven. I tenim la de l'Odissea aquesta de l'editorial Alfa, de Bernat Metge, i que la tenim en vers. Després, també la de Blackie Books, també és l'Odissea que nosaltres estem venent més, i aquesta està en prosa. Per tant, és una mica més fàcil pels lectors que no estiguin tan avesats a llegir en poesia. Després, darrere d'això, han sortit moltíssims llibres referents a l'Odissea, però com per exemple la Leyenda de Odisseo, o ens han fet novel·les, Odissea, o ens han fet també una novel·la, Amazones, que també és d'un grup de dones en el qual també passa en aquesta època en el que hi ha el rapte del Teseu, tot mitologia. I també ens en fan ara, estil Blackwater, una col·lecció petiteta, de moment 3 volums, i que també tenim tota aquesta tradició de mite grec i que es fa molt fàcil de llegir, evidentment és en prosa. Com podeu veure, tenim una bona selecció pels que us faci il·lusió ara llegir una miqueta de l'Odissea.